els dies 13, 14 i 15 d'aquest agost ha tingut lloc el quart mercat d'oportunitats al local social de l'Ajuntament de Prats. Vaixelles, mobles, roba, complements, bijuteria i objectes de decoració són alguns dels productes que s'han posat a la venda des de les 11 del matí fins a les 9 del vespre a uns preus més que assequibles. El pavelló s'ha omplert de gent que s'ha trobat un any més amb centenars d'oportunitats. El 100% de la recaptació de la fira va destinat a la Fundació Provellesa Autònoma Provea, una fundació que dedica els seus esforços a donar serveis a les persones grans que ho requereixin, com la tutela, l'administració patrimonial, l'atenció personal, la gestió econòmica o la defensa jurídica. El nostre sistema de financiació és un 70% de la Generalitat, però això no ens arriba a cobrir el pressupost amb el 100%. Llavors, la resta ens tenim que inventar sistemes per aconseguir una mica de diners, que és a través d'empreses o d'amics, de subscripcions, i una d'elles és el Mercadillo. El Mercadillo fa 4 anys que el vam iniciar a Prats, al mateix lloc que el fem sempre, amb l'ajuda de l'Ajuntament, que molt amablement ens va prestar un local. Ens deixa 4 o 5 dies per cobrir i omplir-lo i fer el Mercadillo, la fira. Com s'obtenen els ingressos? La gent, en general, ens dona les coses que o li sobren a casa seva o és una part d'objectes que els hi han vingut perquè s'ha mort la seva tia o la seva mare i ens ho donen de regal. I nosaltres posem uns preus molt baixos i els ingressos que tenim van destinats a aquestes persones grans i a cobrir el pressupost de la Fundació. Nosaltres pensem que cada any és l'últim perquè ja no trobarem a ningú que ens aporti res o perquè la gent ja estarà cansada d'adquirir aquestes petites coses que nosaltres posem al Mercadillo, però no, veiem que cada any la gent ho espera amb alegria i la veritat és que per nosaltres és una joia i un bon benefici. He comprat un àlbum que és per de segells i això és per la cuina, perquè s'aguanti la porta. Molt bé. Graciós. Cada any venim, ja ho sabem, que és per una bona causa i mira, ja està. Omplim una mica de cosetes a la casa i després al cap d'uns anys ho tornem a portar i ens agafem un de nosaltres. Cendrer, però sobretot perquè és de vidre de Murano, perquè és un vidre que a l'hora de treballar-lo una petita decoració, una caixa de fusta i una cartera antiga per anar al despatx més molon. Jo soc d'aquí al poble i cada any vinc. Cada any és ja per col·laborar i per veure si trobo alguna coseta maca. Soc d'Andorra i quasi sempre vaig a les fires. Molt bé. I és molt... Què has comprat avui? Una coseta pel meu fill i una coseta per mi. I m'agrada molt, i passes el dia i bé, et distreus. Si compres alguna cosa que vas... Hi ha puestos que pot valdre 150 euros i per per 15 o 20 euros tens una oportunitat i ajudes als altres. Molt bé. D'un tiro mates 2 pardals.